Avui diumenge, dia 8 de juny, la tarda de Valdoreig està repleta d'activitats. En primer lloc, els valdoreixencs i valdoreixenques han pogut veure l'exposició de final de curs dels tallers que es duen a terme al Casal de Cultura de Valdoreig, com el taller de grafiti, el de teatre o el de joieria. A continuació, ha tingut lloc l'espectacle infantil de circ Història d'una bola, a càrrec de la companyia de circ Circ Crisis. Bona tarda, al meu costat tinc a la Laia, membre del circ Crisis. Hola, bona tarda. Bona tarda. En primer lloc, què vol dir aquest nom? Té algun rerefons? Bueno, nosaltres el vam adoptar, així, perquè vam començar fent moltes coses socials i era una mica doncs, de la crisi que hi ha sobre moltes coses, no? El circ, una de les coses, però sobre moltes coses. I començar a utilitzar-lo i així s'ha quedat. Com definiries el moment actual del circ? Bueno, ara és un bon moment. Sembla que comença a ser un bon moment fins ara, però bueno, això no vol dir que estigui bé. Es comença a veure que tenia molts dèficits, que se li ha de donar un cop de mà perquè si no, no es pot viure d'això i llavors no es perd. Avui heu ofert als valdoreixencs i a les valdoreixenques l'espectacle Història d'una bola. De què tracta? Bueno, és un espectacle infantil i llavors tot l'espectacle va al voltant d'un noi que és el que es troba unes pilotes però no té suficients per fer el seu joc de malabars i nosaltres, que som les altres dues, doncs tenim la pilota i fem tot un joc, sobretot amb els aeris, com que nosaltres som les que fem el trapez i la tela i ell no pot accedir-hi, doncs un joc tota l'estona de perseguir la pilota fins que l'aconsegueix. I fem malabars, monocicle, trapez, tela aèria, alguns altres jocs així còmics. Esteu preparant algun altre espectacle o de moment continuareu amb aquest? Bueno, nosaltres tenim espectacles per nens, que tenim aquest, i altres coses més petitones, sueltes, i després un espectacle que és per tots els públics. És més per públic adult, però no vol dir que no ho puguin veure els nens, sinó que és teatralitzat i és una altra història, no? Que es diu Hotel Somnis. Quina és la vostra història? Sou d'aquí, de Rubí, d'aquí al costat, quan veu néixer i com està la vostra trajectòria? Doncs, si som de Rubí, fa molt temps que fem circ i que ens vam conèixer, però a partir del 2006 doncs, vam començar a voler dedicar-nos-hi professionalment i a muntar espectacles per poder-los vendre i girar. I bueno, hem estat fent espectacles per nens, molts, hem fet d'adults, després d'aquest que t'he explicat d'Hotel Somnis, l'hem estrenat ara fa molt poquet a França, perquè vam anar com a representants de Rubí a Clichy, que és la ciutat agermanada, i el vam estrenar allà. També hem participat a un festival a Mèxic, de circ, bueno, hem fet cosetes. Doncs moltes gràcies, Laia, i molta sort. Gràcies. I el punt i final aquesta tarda de Valdoreig l'ha posat la Cobla Contemporània amb una ballada de sardanes.